Bé, anem a fer un vídeo per afegir persistència a un USB. El tema és que ho farem per a Debian. Aquí tinc diferents ISOs, totes live, Debian 7, Debian 8.5, Debian 9.6. El tema és que em vaig baixar anteriors, ara veurem per què, però finalment també ho he aconseguit fer amb una de les últimes de Debian. Quan aneu a veure les distribucions de Debian, Debian Live, distribucions, downloads. Hem d'anar aquí, aquí hi ha l'actual. El tema important és que quan us baixeu una d'elles, abans de baixar-vos aquest arxiu que diu ISO, aneu a continguts, o us el baixeu aquest arxiu continguts, i en l'arxiu ISO Linux veieu que hi ha l'arxiu menú CFG. En altres distribucions hi ha la Live CFG. Aleshores, per això teniu tota la raó del món de suposar que segurament no funcionava amb totes les ISOs. Hi ha dos tipus d'ISOs, les que tenen el menú CFG i els que tenen en el seu lloc el Live CFG. Aleshores, les distribucions de Debian fins a la 8.5 totes tenen el Live CFG. Aleshores, el mètode original funcionava per aquestes. També faré el mètode quan són les versions Debian 9 estretes de la Live, que aleshores té el menú CFG. Si aquí posem aquest nom d'ISO, veureu que la 8.5 té l'arxiu Live CFG. Aleshores, anem aquí a baixar, a veure, vaig al Google, sembla la connexió de la Violeta quan vol anar malament, i aquí en els mirrors, jo em vaig baixar aquest, el nom ISO, però per veure el que té, i per tant per veure quin mètode farem servir, hi ha l'ISO Contents. Llavors jo me'l baixo, l'obro amb el text editor, estic amb un Ubuntu, però aquest mètode servirà, com que és estil Debian, l'Ubuntu, és un net del Debian, també serveix per fer una live del Debian, però des de l'Ubuntu. Aleshores, me'n vaig aquí a ISO Linux, by alphabetical order, no, it's not alphabetical order, aleshores, o sí, ISO Linux. Aquest té un Live CFG. Per tant, el primer que ens trobem, si obrim una... és que abans de fer la live, amb persistència, hem de veure els arxius contents.contents i veure si té un arxiu que es diu a la carpeta ISO Linux que es diu Live CFG, que són totes les live de Debian fins a les 8, el que sigui, i B, que això és el que ens va despistar l'altre dia, tot i que jo estava amb l'Àngel i el Juan Antonio, menú CFG, que són les Debian 9, el que sigui. Ho farem amb les versions live. Aleshores, una vegada ho hem decidit i ens l'hem baixat,
anem al gparted i crearem dues particions. O sigui que tots els que l'altre dia vaig veure que estàveu intentant un mètode en el qual sabia fer dues particions, anàveu ben enfocats. Amb el que acabo de dir de les live, que també estàveu encertats els que creieu que no anava amb totes les distribucions. I d'altra banda, també tenia raó un company que deia que aquest mètode que farem amb un USB tipus pendrive, al final no es pot fer servir com un sistema operatiu normal, tot i que té persistència, perquè tenen un número limitat de cicles d'escriptura. De totes maneres, aquest mètode serviria per un USB magnètic que tinguéssim per USB. O sigui, ningú ha dit que aquest mètode només funcioni amb pens USB. Podria ser un disc dur USB. I per tant serà una forma de tenir USBs amb Linux preinstal·lat d'alguna manera. O sigui, ho podríem fer servir com a sistema operatiu. Aleshores, el mètode consisteix en fer dues particions. La primera partició, i ho farem amb l'estructura MBR, és FAT32 i, per exemple, la podem fer de 4 gigas. Dependrà del tamany de la ISO. Ho dic perquè aquí, en aquesta partició, és on hi haurà la ISO, l'extraurem. També hem de veure que estem amb el dispositiu SDB. Per tant, la creem en FAT32 i la farem arrencable. I la partició de persistència que ocuparà la farem amb la resta de l'USB i s'anomenarà persistence. Bé, ara aplico el canvi amb el gparted. Millor que ho feu així des de zero que no reparticionar o fer-les petites o el que sigui, perquè triga més. Millor un USB que estigui... O sigui, que jo pugui pelar i eliminar les particions i fer-les així. Ara, en aquesta partició FAT32 li hem d'afegir, on diu aquí Manage Flags, l'atribut que serà d'arrencada. Boot vol dir que és una partició activa, que això és un concepte que apareix a MBR. Aleshores, ara ja ho tenim bé, fixa-t'hi, tenim el dispositiu SDB, potser en un altre ordinador amb 2 discs durs serà SDC, tinc una partició en FAT32 de 4 gigas i amb l'atribut de boot, que és activa. D'altra banda, tinc una partició amb X4 amb la resta del USB que es diu persistència i que està amb X4. Aquí és on es guardarà la persistència o els arxius que anem utilitzant. Bé, recordeu que amb el gparted se li ha de donar aquesta check d'aquí, que és per aplicar. Si ja heu fet la prova i no surt i voleu esborrar tot el que hi hagi, no cal que feu les particions, heu de dir formatejar la primera en FAT32, veu? Format com a pendent, com a tasca pendent, forma la partició SDB1 com FAT32 i formatejar a X4 la segona. Llavors diu 2 operations pending, pendents, li donem aquí a la check verda i s'apliquen els canvis. Quan ho feu així, es perd la label persistència, persistence, que a la partició de X4. I per tant, haurem d'aplicar-ho. Fixem-nos que aquí apareix la SD4, però ha perdut la persistència. Aleshores, he de tornar aquí a label i afegir-hi persistence. Bé, ja tenim l'esquema. Bueno, apliquem el canvi aquest. Ja tenim l'esquema. I ara ja podem fer el mètode, que també es pot fer en forma de script, o sigui, com un bat, però de moment concretarem els passos. Aleshores, tanco això,
obro aquí en el home, on tinc les live, i he creat un arxiu que té tots els passos. Per començar, el mètode té aquests passos. Suposem aquí que el dispositiu és SDB, si no canviaríem les ordres per SDC, SDC1, SDC1, però en aquest cas hem de fer aquests passos amb SDB. D'altra banda, jo tinc les ISOs en el directori Home Joan i aquí hem de posar el nom de la ISO. Anem a fer primer amb aquesta Debian Live 850, que és una live basada en el mètode livecfg. Aleshores, aquesta ISO la tinc aquí, obro la terminal aquí, puc fer si faig un pwd veig que estic a Home Joan i faig un sudo su. Aleshores vaig a fer, a veure Joan, faig un clear i ja estic com a root, que és el millor. Aleshores, obro l'arxiu i comprovo que s'han d'instal·lar aquests paquets. En concret, els paquets es diuen MBR, SysLinux i PSTzip full. El PSTzip és per extreure la ISO a la partició 1 de FAT32. Per tant, aquí amb el primer comandament veig que ja ho he instal·lat, per tant 0 s'instal·laran. Per exemple, P7 Full ya está en su versión más reciente, MBR ya está en su versión más reciente y SysLinux ya está en su versión más reciente. Després s'ha d'instal·lar alguna cosa així com l'estructura MBR. Aquí podeu parar el vídeo, això és el bo dels vídeos, que es poden parar. I instal·lem aquest suposat MBR en la unitat SDB. Ja ho ha fet. Ara li transferim a la partició 1 els arxius necessaris perquè sigui d'arrencada. Això repeteixo, si l'USB fos SDC, canviaria tot el mètode canviant a tot arreu la B per la C. Ara faig una cosa que és muntar, per tenir accés a poder-hi copiar més tard, la partició 1 FAT32, la muntem a /mnt. Ara canviem el directori mnt. Enganxo. I ara ve el pas important, que és transferir descomprimint tot el que té la ISO a la partició en el directori actual. Ara us ho explico, això. Fixeu-vos-hi. Això vol dir que amb el 7Z agafarem la ISO i X vol dir que ho descomprimiran al directori actual, que és /mnt. I /mnt és on he muntat la partició 1. Per tant, quan he muntat la partició 1 a /mnt, després he fet cd /mnt, estic aquí copiant tot el que té la ISO descomprimint-ho en aquesta partició. Això triga una estona, de fet, ara va ràpid amb un percentatge. I ara us ensenyaré després tot el que té /mnt. Clar, això és un mètode fet amb comandaments, però de fet, si descomprimís la ISO i ho enganxés a la partició 1, també aconseguiria el mateix efecte. O sigui, la FAT32 que hem fet que fos boot és on hi ha la live. Per tant, si només feu el mètode fins aquí, podeu posar qualsevol live a la partició FAT32 i us arrencaria, però no tindríeu persistència, que això s'ha de fer lligant-ho amb els passos següents perquè s'utilitzi la partició SDB2 on hi ha on serà la partició de persistència.
Bé, aleshores, ara s'està fent això i és important de dir-vos dels problemes que m'he trobat, que és que quan agafes una Debian molt antiga, potser no carrega bé tots els drivers, normal. Com més nova és una Debian, més fàcil és que incorpori tots els drivers. Si em poses una de vella, potser no incorpora tots els drivers. Per exemple, no incorpora els de la xarxa inalàmbrica, que vaig haver d'instal·lar la Live de la 7, baixant uns drivers d'Atheros, però clar, al ser persistent ja em van quedar instal·lats. Aleshores, això és molt important de que ho tingueu clar. Aleshores, aquest mètode que estic fent ara servirà per a Live quan la ISO té l'arxiu Live CFG, que com que és una Debian 8.5 sí que el conté, però això es pot veure mirant l'arxiu Contents. Aleshores, miro per quina etapa vaig, veig que estic aquí, i encara s'està passant, repeteixo, s'està extraient la ISO, extracting, on a la partició 1 FAT32, que li hem donat a l'atribut de boot. Ara, el següent pas serà renombrar l'arxiu isolinux, la carpeta, perquè es digui syslinux. Renombrar l'arxiu isolinux CFG perquè es digui syslinux CFG. Renombrar l'arxiu isolinux 20 perquè es digui syslinux 20. I aquí, modificar l'arxiu live CFG perquè incorpori la paraula persistència. Després sortir, desmuntar el directori i muntar la partició 2. Anar a la partició 2 i afegir-hi a l'arxiu persistence.conf, que es crea nou, el contingut /union. Després transferir els canvis que hem fet de syslinux, desmuntar i ja està. Es reinicia i ja s'aconsegueix el tema de tenir una live persistent. Repeteixo, per a Debians, aquest mètode per a Debians més antigues que la 9. I són amb live. Però repeteixo, tots estàveu bastant amb lo cert. Ara estic aquí a /mnt. Si faig un ls, em trobo això, que és la ISO descomprimida a la partició 1. De fet, si faig df punt, veig que estic a la partició 1, que està usada ara un 31%, i muntada /nt. Estic a la partició 1. Ara, surto d'aquí, per tant, ara, abans de res he de fer això, fer aquests canvis abans de sortir d'aquí. Llavors, fixa-t'hi, el primer és que hi ha una carpeta que es diu isolinux, no? Doncs ara, ara anem a veure que tot això ho podríem fer de fet manualment, perquè ara amb aquest comando set veurem com es modifica aquest arxiu. Si jo faig així, torno enrere perquè a l'haver entrat a veure l'arxiu faig cd ... i torno a mnt.
que és on s'ha de fer tot aquest comandament. Faig així, i ara me'n torno a Syslinux i edito el livecfg i veig que ja ha afegit la línia persistence. Persistence ja ha afegit. Abans no ho tenia, això. O sigui, aquest comando set el que fa és modificar, fixa't que tenia quit splash i aquí normal. Doncs aquí quit splash persistent, normal persistence, que és el nom de la partició 2. O sigui, això ho haguéssim pogut fer manualment. Va, torno enrere i ara que ja he fet aquest canvi faig la següent línia, que és sortir de mnt, cd punt punt, i ara ja ve desmuntar mnt, val? Ara ja ve muntar la partició 2 de persistència x4, que és on es guardaran els canvis, que és la que té la label de persistence, val? Canviar aquest directori i d'alguna manera crear un arxiu que es digui persistence.conf amb el contingut /espai union, que això ho aconseguim amb aquest comandament d'aquí. Aleshores, els comandaments són útils per fer scripts o automatitzar. /union. Si ara obrim aquest arxiu, cat, per no... veiem que el seu contingut és /union. Bé, finalment fem això i ja tinc el USB, després de desmuntar, ja he fet el USB amb persistència. Com canvia el mètode? Sí, vale, perquè he de sortir, no em deixa desmuntar perquè he de fer cd punt punt, o sigui que aquí faltava un comandament, que és aquí fer cd punt punt, i la pregunta és, com canvia el mètode si la ISO és d'una Debian 9 que té l'arxiu menu.cfg? Doncs bé, canvia el mètode només a la línia on hi ha aquest append afegint-hi persistence a darrere de boot. O sigui, agafant aquí, ara us ho ensenyo, vaig al meu correu, on m'he enganxat el mètode. En aquest cas, manualment, perquè no ho he fet amb el comando set, no he tingut temps de reprogramar-ho, vaig intentar canviar la paraula live per menú, però no és tan senzill el comando. CFG, a l'arxiu menú CFG, afegir-hi la paraula persistence aquí. Bé, aquest és el vídeo, espero que us serveixi d'ajuda. En tot cas, aquestes són les etapes de tot el que s'ha de fer i bueno, el tema és provar-ho. Si us va bé, ja sabem com fer un USB live amb persistència. De totes maneres, important, si només arribeu fins aquí,
Ja no caldrà, crec, o fins aquí, per exemple. Val? Bueno, de fet, crec que si només arribeu a descomprimir la ISO en la partició 1, ja esteu fent un live, o sigui que manualment una live només és, després d'haver fet aquests comandaments, copiar el contingut de la ISO. Clar, la següent part és la de la persistència. Val? Potser si tingués dubtes faria fins aquí per imaginar que això és el... Bueno, provem-ho, però el tema és que tot això és en persistència i fins aquí és sense persistència. Bé, espero que us hagi agradat i aturo. La primera toma és la bona, no tinc més temps, de fet falten 3 hores perquè estigui aquí i he d'editar el vídeo perquè quedi una mica bé tot el que es pugui. Vinga, fins després.